El meu nom és Aureli Silvestre. Jo sóc l'autor del llibre Del carreró a la ciutat. A més d'escriure aquest primer llibre, que és la meva primera incursió en una novel·la juvenil, jo sóc professor de Ciències Socials, de Geografia i Història en un col·legi de la ciutat de València. Escriure un llibre, i a més si és el teu primer llibre, se pot considerar una veritable aventura. Per què? Perquè durant tot el temps que jo vaig escriure Del carreró a la ciutat, vaig haver de documentar-me i de planificar una història, triar uns personatges, donar-los unes característiques i intentar que la seva història fos interessant per a tots vosaltres. A més d'aquest llibre, que ha estat molt especial per mi, jo ja havia publicat altres coses, però eren treballs relacionats amb la història en general. Uns treballs adreçats a un altre tipus de públic, i que m'havien demanat un altre tipus d'esforç.